I continuem parlant d'audiovisual, perquè volem recomanar-vos una sèrie online valenciana ben original i ben xula. En serio, dis-li algo perquè m'està posant malalt. No, abuelo, estem debatint la possibilitat de que si fuera possible, que jo ja sé que no, però si fuera possible, pues aprofitar l'ocasió per provar la... Tu veus el Coni per algun puesto? L'equip està format, entre d'altres, per diversos membres de la banda Mi Sostingut. Amb això podeu fer-se una idea del tipus d'humor original que utilitza la sèrie. Pot a tot, estrena nou capítol cada setmana i els podeu seguir a la seva pàgina de Facebook.